Hola, soc la Sílvia Martí, tècnic de comunicació del Consorci Vies Verdes. Estem seguint el curs del riu Ter i ho fem des d'una infraestructura ben propera, les Vies Verdes de Girona. Ja fa dies que resseguim l'antiga ruta del Carrilet. Avui us proposem que ens acompanyeu des de Sant Julià de Llor, Bonmatí, on som ara, fins al poble següent, Bescanó. El poble de Bonmatí s'aixeca entre el cingle de Sant Roc i les muntanyes de Sant Grau i Santa Bàrbara. Ens pot sorprendre també un pont romànic en molt bon estat de conservació. El riu ja no el creua, ha canviat el seu trajecte, com passa sovint en les zones de plana. El municipi de Sant Julià de Llor ja s'esmenta a finals del segle X, però la colònia industrial de Bonmatí és molt recent. Va néixer el 1896 i la seva activitat ha estat relacionada sempre amb el paper i el cotó. Com tots els complexos colonials d'aquest estil, es composaven del sector industrial i del sector residencial, on allotjaven els treballadors. La Via Verda no passa per dins del poble, però nosaltres sempre podem decidir anar-hi i parar-hi. Com que la via segueix el camí de les antigues vies de tren, al seu pas pel municipi ens trobem una estació. La de Bonmatí està un xic abandonada, però ens és útil per recordar el passat ferroviari de la zona. L'expansió d'aquests pobles va ser possible precisament gràcies a la seva proximitat al riu i a l'existència del Carrilet, que els connectava amb les ciutats més grans fins a arribar al mar, al port de Sant Feliu de Guíxols. Seguim entre la carretera i el riu. Passem la central de Vilana, on un rètol ens indica la proximitat de la parròquia de Vilana i la font del rector. Avancem ben bé, 2 quilòmetres, tot recte cap a Bescanó. Pels voltants se'ns apareix la serra de Sant Grau i, finalment, la central de Bescanó, una obra hidroelèctrica modernista feta construir pel comte Berenguer i projectada per l'arquitecte Joan Roca i Pinet. Un altre atractiu de Bescanó serà l'illa del Ter, amb un refugi de fauna salvatge, actualment en procés de planificació. Bescanó és un dels pobles grans de la zona, amb uns 3.500 habitants. Potser és el símptoma que ens acostem a la capital de la demarcació, Girona. Com succeeix en molts indrets, si passeges pel barri vell de Bescanó, pots sentir-te transportat al passat. Cases senyorials, l'església de Sant Llorenç, l'ermita i la font de Sant Sebastià. Als afores hi trobem el volcà La Crosa, amb un dels cràters més grans d'Europa. El sol fet de passejar tranquil·lament per dins d'un poble o pedalar atent al seu entorn ens permet descobrir part de la història d'aquella zona. Per aquells que vulguin conèixer al detall tots els municipis que conformen la Via Verda, s'ha editat una guia de viatge. La guia de les Vies Verdes de Girona ens reuneix la informació de les 3 rutes, la del ferro i la del carbó, la del Carrilet Olot-Girona i la del Carrilet Girona-Sant Feliu. Sortim de Bescanó entre alzines, pel costat del riu Ter, i travessem el pas dels gegants, amb impressionants parets de pedra. Sabem que deixem enrere Bescanó quan arribem a la Pilastra, antiga caseta que marca el pas al municipi de Salt. Aquí es pot optar per 2 vies. Una ens durà a creuar la vila de Salt pel centre i l'altra segueix el curs del riu per acostar-nos a les Deveses de Salt. Just a la zona de la Pilastra, on trobem aquests cartells, ens acomiadem avui. Nosaltres preferim no creuar el municipi de Salt pel mig i seguir a la vora del riu Ter gaudint de la seva fresqueta. La setmana vinent us acompanyarem per les Deveses de Salt, les Hortes de Santa Eugènia i, de Devesa a Devesa, entrarem a Girona.
Com cada setmana, us acompanyo Sílvia Martí, tècnic del Consorci Vies Verdes. Som a la ruta del Carrilet, arribant al municipi de Salt. Hem trobat uns indicadors que ens assenyalaven les dues opcions que tenim. Una, creuar el municipi de Salt pel mig i entrar a Girona pel passeig d'Olot. L'altra, seguir com fins ara al costat del riu Ter. Aquesta segona és l'opció que nosaltres triem, un entorn natural molt bonic que passa per les Deveses de Salt. Després d'un primer tram empurlanat, pedalem uns 2 quilòmetres pel bell mig d'arbres ben arrenglerats, passant a prop del Mas Devesa. La vila de Salt ha estat marcada sempre per la presència de l'aigua, motor de l'activitat agrícola i industrial de la zona. Nosaltres travessem el territori que s'emmarca entre el riu Ter i la Sèquia Monar, que ha permès l'existència del ric patrimoni natural del municipi. Per cert, el símbol de la ciutat és la llúdriga. Trobem un indicador que ens assenyala que falten 2 quilòmetres més per arribar a Girona. A prop se'ns indica també la Font Paradís. Notarem que entrem a les hortes de Santa Eugènia, tot passant entre cases i parcel·les de conreus. El municipi de Salt, literalment enganxat a Girona, però amb entitat pròpia, deu a l'aigua i potser també a la proximitat amb Girona el seu desenvolupament industrial. Hem de destacar, però, que la vida cultural a Salt ha adquirit fa anys una entitat pròpia destacable. El Museu de l'Aigua, ubicat al Mas Llorenç, la programació del Teatre de Salt, els tallers de dansa, l'Auditori de la Mirona, els Premis Literaris, la Factoria Cultural de la Coma Cros. Si us voleu quedar a Salt, val la pena que consulteu l'agenda del municipi. Arribant a Girona, reconeixerem la silueta de la catedral. Travessem un dels 4 rius que la banyen i trobem el Parc de la Devesa de Girona, un immens parc on la remor de les fulles dels plàtans i la piuladissa dels ocells ens convida a descansar. Des d'aquí, podem creuar la ciutat per diversos punts. L'itinerari recomanat pel Consorci Vies Verdes de Girona és el que està senyalitzat i ens permet endinsar-nos al barri vell, farcit de llegendes i al cor del centre comercial. Cal anar seguint les marques horitzontals, és a dir, al terra, i també estar atents a la senyalització vertical, cartells que s'inclouen en els indicadors de la ciutat. Girona no es pot passar de llarg, i no només perquè sigui la capital de la demarcació. Compta amb un dels conjunts monumentals més importants i ben conservats de Catalunya. A més de la catedral, destaquen l'església de Sant Feliu, recentment restaurada i visible també des de qualsevol punt de la ciutat, els banys àrabs, el call jueu o la muralla, per on es pot passejar. Són famoses arreu les cases penjades sobre l'Onyar, amb les façanes de colors, i la Rambla. També gaudeix de molta activitat comercial, amb programació diversa tot l'any a la Fira Comercial. A més, la Universitat de Girona li ha donat fa uns anys l'impuls definitiu. Seguim el carril bici municipal i passem pel costat del riu. Així, arribarem a la plaça dels Països Catalans. Aquí també hi arribaríem si haguéssim triat el camí pel mig del municipi de Salt, però travessaríem Girona pel carrer Emili Grahit. Precisament aquest any s'han estat realitzant les obres de connexió entre els nuclis de Salt i Girona, i s'ha creat un carril bici per travessar la ciutat per aquest costat. La informació sobre les obres, l'estat de les rutes, les incidències que ens podem trobar o qualsevol novetat es poden conèixer des de la web www.viesverdes.org, que s'ofereix en diversos idiomes. Els que ja heu tingut la sort d'acompanyar-nos fins aquí ja coneixeu bona part de la història de la ruta del ferro i del carbó i de la ruta del Carrilet. Vam començar per Ripoll i ara som al bell mig de Girona. Nosaltres ho deixarem aquí. D'ara en endavant recorrerem des de Girona fins a Sant Feliu de Guíxols i us explicarem la història del Carrilet que anomenaven el Feliuet. Gràcies i fins a la propera.
Hola, soc la Sílvia Martí, tècnic del Consorci Vies Verdes de Girona. Seguim el nostre viatge per les Vies Verdes precisament des de la ciutat de Girona. Aquest era el nexe d'unió entre la ruta del carrilet 1 i la ruta del carrilet 2, és a dir, aquí arribava el tren procedent de Sant Feliu i d'aquí sortia el carrilet d'Olot. A la ciutat de Girona hi arriba una de les línies de tren de Renfe, per això us proposem que intenteu moure-us en transport públic. Avui anirem fins a Quart, Llambilles i Cassà de la Selva. Avui comencem per la plaça dels Països Catalans, on, si heu arribat en cotxe, podeu estacionar. Deixem Girona resseguint un dels seus rius. 2 quilòmetres enllà, arribem al nucli de la Creueta. El camí travessa un passadís i s'endinsa en una zona agrícola, entre camps de cultius i els contraforts de les Gavarres. Un cop hàgim passat per sota de la variant de la Nacional 2, travessarem el riu Onyar per un magnífic pont de ferro. Tot recte, per un camí ben planer i accessible entre canyars, pedalem cap al poble de Quart. Aquesta ruta travessa la depressió de la comarca de la Selva, caracteritzada per un paisatge amb alternança de conreus i zona boscosa.